Benvinguts i benvingudes a l'espai radiofònic de la Diputació de Tarragona, on estem doncs, coneixent els diversos premiats de la passada edició dels Premis Emprèn. Avui coneixem Avi Freya. Bifreia és una iniciativa basada en formacions de sensibilització en l'àmbit actiu sexual adreçades a persones de totes les edats i de tot tipus de contextos. I, de fet, doncs, va rebre un dels reconeixements dels Premis Emprèn 2023 de la Diputació de Tarragona. Avui saludem a la seva impulsora, la Lídia Martínez. Lídia, benvinguda i enhorabona per aquest reconeixement. Hola, bon dia, moltes gràcies. Tot i que jo he fet així una pinzellada del vostre projecte, si et sembla, tu que millor el coneixes, explica'ns una mica qui sou i la vostra activitat. Nosaltres som dues persones que vam impulsar el projecte, jo la Lídia Martínez i la meva companya la Daimi Pujol. I això va néixer d'una doncs, necessitat que vam trobar a la societat de tractar l'educació afectivo-sexual. Llavors, a partir d'aquí, doncs, va sorgir la idea de crear aquest projecte i a poc a poc vam començar a formar una mica els serveis i fem una mica de tot, no? A part de formacions, com bé deies, també donem xerrades per a famílies, per exemple, tallers en infància, adolescència, joventut. Donem aquestes formacions per professionals. També tenim un servei de sexologia, que fem assessoraments, teràpia sexual i de més. I a banda, també vam veure la necessitat de fer una mica d'intervenció amb el que era amb l'oci i l'oci nocturn. I tenim els serveis de punts lila i dissats, que oferim a les diverses festivitats. Llavors també fem sensibilització i atenció a violències masclistes i LGTB, a banda també de fer una mica de dinàmiques i tenir en compte sempre el tema de la diversitat sexual i de la salut sexual en aquest àmbit també. La importància, no?, de cada cop doncs, fomentar més aquest tipus d'informacions i de consultes i donar servei doncs, a qui es pugui adreçar, sobretot en l'àmbit dels joves. Exacte. Expliqueu-nos on esteu vosaltres ubicats i quan fa que esteu ja en marxa. Doncs nosaltres estem ubicades al Baix Penedès, en concret a Albinyana, i aquest projecte va sorgir a finals de 2021 la idea i a 2022 es va començar a consolidar. Llavors portem així en actiu des de 2022 i bueno, ara sí que amb el temps que portem, que ja ens hem professionalitzat més i tenim els serveis com a molt més concrets, ja tenim la nostra xarxa de contactes i ja realment podem fer feina bastant activa. I gràcies també a l'ajuda dels Premis Emprèn, ara estem començant a constituir-nos com a cooperativa. Llavors, per poder tenir també doncs, un projecte molt més consolidat, molt més professional i poder abarcar moltes més àmbits i més territori. Mm-hmm. Us vau presentar, com dèiem, doncs, en aquests Premis Emprèn. Per què ho va decidir així i què va suposar per vosaltres i com us vau assabentar doncs, que era un dels premiats? Això dels Premis Emprèn, com vam començar el projecte i vam tenir l'assessorament i la gran ajuda d'unes assessores del vinarenc Zenit de Calafell, van ser elles les que ens van dir, mireu-vos bé la Diputació de Tarragona, han sortit aquests Premis Emprèn, és una oportunitat molt bona i creiem que teniu bastantes possibilitats de poder participar. I ens hi vam ficar, després també vam tenir molt de contacte també amb el Lluís de la Dipu, que també ens va ajudar moltíssim en formacions per poder presentar tots els papers i tot el projecte ben ficat, ben estructurat. I com ens vam enterar el mateix dia? O sigui, hi havia la convocatòria perquè tothom anéssim allí a Tarragona al lliurament de premis i allà mateix ens vam enterar que érem unes de les que teníem el reconeixement. Des de la vostra experiència, quin missatge donaríeu, quin consell a totes aquelles persones que ens estiguin seguint i doncs, que vulguin emprendre el seu projecte, que a vegades doncs, costa donar aquest pas? Els consells que intentem donar sempre és si realment el teu projecte és una cosa que et fa feliç, tirar-ho endavant. O sigui, a nosaltres ens ha costat molt, han sigut un parell d'anys durs, al final emprendre no és fàcil, però ens quedem amb que és algo que realment ens ha sortit molt de dins, que creiem molt en aquest projecte, que creiem que és molt necessari i ens fa molt felices. Crec que és el primer impuls que necessites per realment llançar-te a la piscina i després buscar sempre ajuda. O sigui, no naixem ensenyats i a vegades costa molt assabentar-se de les coses i està molt bé poder demanar ajuda. Hi ha moltes assessories gratuïtes que donen serveis d'ajuntaments que no ens informen o no ho sabem si no ho busquem. I realment crec que és el millor pas perquè el tinguis a algú al costat
que pugui fer aquest acompanyament i que t'ajudi amb totes les dubtes que puguin sorgir. I sobretot tenir una companya que et pugui donar doncs, tot l'impuls que necessites, no? per emprendre. Doncs Lídia Martínez de Bifreya, gràcies per haver-nos atès i felicitats novament. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs ja sabeu, un any més la Diputació de Tarragona impulsa una nova edició dels Premis Empren amb l'objectiu de fomentar l'esperit emprenedor i també doncs, contribuir a l'aparició de noves iniciatives amb generació d'ocupació de qualitat i de retenció del talent existent aquí al nostre territori. Trobareu més detalls a la web dipta.cat. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera.